Fa al voltant d'un any i mig, més o manco, un molt bon amic meu que ja no està amb nosaltres, el Llorenç Riera Ferrari, me va parlar que, escolta, t'he de presentar un pintor jove, un tal Llorenç Garrit, que li hauria de fer un programa perquè val la pena. En Riera Ferrari se va posar malament, sabem com va acabar, i jo no vaig conèixer en Llorenç Garrit. Llorenç, com va? He intentat dir això sense emocionar-me perquè quan xerc d'un bon amic com en Riera Ferrari mos arriba. Llorenç, què m'hagués contat en Joan Riera Ferrari de tu? Què fas? Ara mateix aquí tinc una mostra de lo que és una exposició itinerant que he fet durant un any que se titula Paraules de ciment, que venia a ser que 42 poetes dels països catalans em van donar 42 frases i d'aquestes 42 frases o poemes o haikus, com li vulguis anomenar, jo vaig fer 42 pòsters o il·lustracions i 42 quadres amb obra plàstica inserint aquests pòsters a dins obra plàstica. Anem a veure. Per tant, hem d'entendre que aquell llibret té aquestes frases o poemes de les que parlàvem. Obrim, que el veiem una miqueta, amb molt santa càmera, Llorenç. Això és el resultat, diguem, de cada una de les obres. El que jo pretenia també era trobar una plataforma diferent per un llibre de poesia, perquè els darrers anys vaig estar molt de contacte amb poetes i anava, ja ho diré, a exposicions poètiques, i veia que tenien molta potència i molta força, però a la pintura els hi faltava la gent, no? I vaig plantejar aquesta iniciativa com algo per dur la poesia a l'art urbà, algo més conceptual i més contemporani, així reviscolam tot aquest món. I a partir d'això ha fet un pot de merchandising, que se'ls diu? Una sèrie de merchandising, perquè l'obra plàstica a les fires o als mercats és molt complicat dur-la. Per tant, vaig fer un suport diferent per poder participar d'aquest tipus de fires i l'altre reservar-m'ho per sales o exposicions. Jo només sé una cosa, Llorenç. Jo d'art no en sé. L'únic que te puc dir és quan una cosa m'agrada o no m'agrada. Però si tu tenies de vista i plou del mestre Joan Riera Ferrari, vol dir que molt dolent no pot ser. Moltes gràcies. Jo la veritat és que li he dit moltes coses a en Joan i va ser una llàstima inesperada que passés el que va passar. Efectivament. I doncs res, Llorenç, moltíssimes gràcies i que tinguis un bon dia de fira. Moltes gràcies, i vosaltres també.